Sí, realment està molt més bona feta a casa que la que podem comprar industrial. Avui entendrem i farem llet condensada. Veurem com evaporar l'aigua, quina proporció de sucre hem de posar i com elaborar-la. Comencem amb 1 litre de llet de vaca. Com ja us he dit, un 87% d'aquest litre és aigua. El que farem és substituir 550 mil·lilitres d'aigua per 550 grams de sucre. Som-hi! La primera part de l'elaboració és fer una llet evaporada. Teniu aquí l'etiqueta del vídeo on l'explico, si voleu més detalls. Com a resum us diré que busquem una bona cassola i afegim una mica d'aigua perquè la llet no se'ns enganxi. A foc controlat i baix, introduïm la llet de vaca i no deixem de remenar en tota l'estona. Hem de reduir això, 550 mil·lilitres d'aigua. Quan ho tinguem ho colarem perquè totes aquestes proteïnes i grasses que s'han destruït amb la cocció no continuïn a la llet. Si quan arribeu a aquest punt esteu per sobre de 450, ho torneu a posar a la cassola i evaporeu una mica més. Mireu, clavat, 450. Hem eliminat 550 mil·lilitres d'aigua, més de mig litre. Si per al contrari esteu per sota, encara més fàcil. Afegim aigua fins a 450. Així que per una banda tenim 450 mil·lilitres i 550 grams de sucre. És a dir, la proporció és un 45% de llet evaporada i 55% de sucre. Bèstia, eh? I no és que ho digui jo, és que ho diuen els fabricants. Mireu l'etiqueta. Fem un zoom, 54,7 grams cada 100, és a dir, un 55%. I això ens ho diu l'empresa que va comercialitzar per primer cop la llet condensada. Doncs anem a veure com ho juntem. Tornem a una cassola neta. Introduïm la llet evaporada. Veieu com el color ja no és el mateix que la llet fresca. S'ha condensat. L'hem enriquida. Busquem una temperatura on podem fondre el sucre, però que no arribi ni a fumejar. No volem perdre més aigua. A poc a poc, que es vagi integrant, no costa res, ja ho veureu. La llet condensada es conserva molt bé. I per què? Perquè té una concentració de sucre tan alta que els microbis no hi poden viure. El sucre és un conservant, com per exemple amb les marmelades. Anem remenant que ens quedi sucre a la base. S'integra bé, és fàcil. I quan ja ho tinguem tot integrat, 1 o 2 minuts més d'anar remenant. I ja ho tenim. Mireu, veieu que el color ja és com de llet condensada. Està molt líquida, però bàsicament és per la temperatura que té ara, està calenta. Això ho guardem a la nevera 2 o 3 hores, ho deixem refredar. Mireu el color que té. I aquí, bueno, s'ha manat la llum natural ja. Mireu, la textura és la que estem habituats a veure quan obrim una llauna de llet condensada. Hi ha molta diferència de gust entre aquesta llet condensada i la que podem comprar industrialment. Quins usos li podem donar? Bueno, bàsicament a la rebosteria domèstica. Aquí teniu un exemple on al canal Dolça Terra aquesta setmana han fet un pastís amb gelatina i llet condensada. Li ha quedat molt xulo.
En el proper vídeo portarem al límit l'evaporació de la llet condensada i farem una elaboració molt típica a Sud-amèrica. Dulce de leche. Cuideu-vos.